Golf 414 de Secos. Endavant. L'activem servei a via pública. Dona 50 anys 30. Estan fent RCP telefònica. Avui faig la meva guàrdia en una ambulància de suport vital avançat. Un dels grans reptes és que cada servei és diferent i mai saps què et trobaràs. Com a infermers d'emergències estem preparats per donar resposta a qualsevol situació. Vale, Jordi, agafes tu l'aspirador i l'oxigen, que ho vaig agafar a la motxilla i ara em passes al monitor, vale? Tant seguida que puguem agafem el Lucas. Vale, ja està aquí el company, ho has fet molt bé. Ho has fet molt bé, ens posem nosaltres, vale? Moltes gràcies. Secos de Golf 414. 3 Serra per 3-0 recuperat per activar codi IAM. Bravo 3 Serra. Al carrer cada servei és diferent. Avui he fet el meu primer 3-0 i ja està recuperat.